Hola, molt bona esprada. On estem? En l'hotel RH Bairen, en espai de la platja de Gandia, perquè arriba el test de Magazine a Telesafort. Els acompanyem cada dia de dilluns a divendres. I també ens poden veure a través de la web telesafort.com. Avui tornem, sí, tornem a parlar de la Setmana Santa de Gandia. Avui serà el torn de la Germandat de la Santa Fací També parlarem de estratègies com quin és el camí a seguir, els criteris de tind en compte per a no fracassar en qualsevol estratègia comercial en una empresa, com vendre bé un producte. Hi ha uns criteris molt ben marcats i si nosaltres hem aprofitat la visita a Gandia d'una veu experta que ha arribat a oferir una masterclass com a preàmbul d'aquest postgrau superior de direcció en venda que arriba a Gandia, a la comarca de la Safor, eh, gràcies a la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, FAES, i des de ESIC, l'Escola de Negocis i Màrqueting de València. Doncs bé, escoltarem l'entrevista que hem mantingut amb aquesta veu experta de com fer per a no fracassar en una estratègia comercial. Molts factors s'han tingut en compte, però la primera parada no podia ser altra que la Setmana Santa de Gandia. Els colors que identifiquen la seva vesta és el groc, i el verd. Estem parlant de la germandat de la Santa Faz que també és notícia perquè en guai va ser l'anfitriona en el mes de juny d'una nova edició dels encontres en l'àmbit nacional de la Santa Faz i Verònica. Així és que Gandia sonarà en tot l'estat espanyol. Gràcies a la Germandat, que està representada per les persones que m'acompanyen. No podia faltar la germana major de la Germandat, Glòria Fernández. Glòria, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Estarem a vore un any més perquè s'acosta la Setmana Santa i ara sí, anem a disfrutar de la Setmana Santa per als carrers. Ara en parlarem. També s'acompanya com a cambrera eh, enguany Sandra Prado. Sandra, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ganes, no? Moltíssimes. De Setmana Santa. Moltes, moltes. <laughs> I també s'acompanya com a vicegermà major, eh, Salvador eh, Domingo Salvador, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Quan pareu, arribeu-vos el micròfon per a que vos seguim bé a, a casa. Comentava jo, eh, entre estrès o qualsevol d'estrès, eh, venim d'un temps de, de, de paró, n'hi ha gana de, de Semana Santa, no? tal qual amb les seues processos per, per el carrer, i suposo que vosaltres els primers. Bueno, eh, gana, pero gana ya, que ya, sí. ya va a hacer un oloritote. Eh? Sí, porque así, bueno, los ratos ya son bellos y tal, pero Sandra es camarera impectora porque de fe en Canon y Sí, en Cano, y Sid. En Canon estrenato. En, no no, en no Canon estrenado, no estrenado. En no porque claro, la IPA ya eres cambrera, no va a poder ser en por las restricciones de la pandemia, eh, pero ganes de, de, de estrenarte. Pero bueno, tú ya estás en la Germandad, Anava eh, a dir des de fa temps, però no, de tota la vida. De tota la vida, sí. Per què la Germandat de la Santa Fat Per amistats, famílies? Per la família. Amb el pare vam començar en 14 anys, ah en la germandat, i darrere hi vam anar tots. Tios, cosins, germà, el meu germà, les meves nebodes, anem tots, per generacions. Ah. I, clar, una il·lusió molt gran ser la cambrera de la germandat. Sí. Vaig començar el 2020 i va venir la pandèmia, per això el dia que no m'he estrenat encara com a cambrera. <laughs> pues que, que... Però bueno, sempre la cambrera, eh, Gloria, Glòria, ben arropada, perquè sempre està la gent mandat, eh, i més, eh, és una cambrera que està amb vosaltres des de, des de Volcrets, des de que va néixer, suposa que sempre arropant a la cambrera, no, Gloria? Per supos que sí. En qualsevol acte que, que tinguem, en qualsevol acte que tenim que anar, eh, sempre va un de nosaltres en ella. Ah sempre ella no anirà soles a cap de lloc. Ah I de tota manera, el que és la directiva meua, la junta directiva, mm, bueno, és que es fa de, es fa de voler, sí. però bueno, eh, la volen moltíssim i, i bueno, qualsevol cosa que, que ha necessitat, ahir hem estat la, la junta. Ahir hem estat i estareu. Eh, Gloria, jo no recorde, eh, tu eres cap, eh, germana major eh, des, de, des de fa molt de, molts anys? Des del 2016. 2016, per tant, eh, estàs en la segona legislatura, com aquell que diu. Correcte. Eh, segons les normes no, eh, no es pot repetir, no? Es, o es pot continuar? Sí, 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 sí. en la nostra germana continuar. sí. El que passa que, eh, a veure, eh, jo em vaig presentar per a germana major eh, per a quatre anys, sí. que són els, els que toquen, sí. eh, però què passa? Que l'últim any d'estar de, de eh, com a germana major vam començar a preparar els encontres per al 2020. Clar. Eh, entonces la meva junta directiva me va a dir eh, no t'ho deixes ara, o sigui, que passen els encontres, acabes la segona legislatura i, ah. ja, i ja... I ja, pots deixar-ho. I, i, així, na, I així no estic, preparant, el, el, el bueno, preparant, preparant eh, tota la, la meva directiva i sí. jo, preparant els encontres durant pues, dos anys. Així és, dos o sigui, anys. que estarà tot lligat i ben lligat se sí. per encontres perquè sí, són el 4 i el 5 de de juny. Mm -hmm. Ja fa unes setmanes eh el Bareu presentar va ser a principis d'este mes de de març. El Bareu presentar en el va ser en el Palau Ducal la presentació. No, en, no. Foment. en foment. El dia 6 de març va ser. Eh, comenteu-nos eh l'objectiu de, dels encontres, dels quals sou anfitrions eh en Wine Perfí i i com es, eh, com es desenvoluparà, en què consistirà? Bueno, el tema està ja veurem, eh, fa dos anys és quan tenim que haver fet l'encontre sí. i és quan va venir la pandèmia entonces ens va pillar que vam fer eh, la presentació del cartell i de l'anunciant ja que en juny sí, recorda el fer cartell entonces, clar, ha hagut un par de dos anys i eh, un any pues, ja eh, sí, pareix que no va haver problemes en, en, en celebrar-ho ah. entonces, trobaven que era molt gelat que plegara aquest dia i, i, i fer l'encontre i en pau. Entonces, el que vam pensar és, eh, bueno, pues, eh, clar, presentar el cartel no el podem presentar perquè és el mateix cartel, a ja com ho arreglem. <laughs> I, bueno, el pues, lo que han fet és es, ha una sèrie, pues, vam fer unes xocotetes presentacions allí, vam fer, pues, bueno, eh, explicar més o menys el que anàvem a, a, a fer en els encontres, o sigui, sí. el, el, les coses que teníem pensades mm. i a partir d'ahir pues, nada, pues, va ser com una pressa de, de contacte de revolta, perquè no mos pillara tant de, Així tant de gelat. Així Ara en parlarem de, de, poc, que suposo el que, pugueu, el que ja està presentat, eh, en què consistirà, què fareu en aquests encontres el 4 i el 5 de, de juny, eh, però anem, per si de cas es tira damunt, per, eh, per fer referència a aquestes particularitats de la, de la vostra germandat de la Santa Fat. Això, això es du a parlar de dilluns sant i dimarts sant. No? Eh, per exemple, Glòria, dius sí. sant, teniu un viacrucis particular vostre. Sí. Dia, bueno, l'hora, el, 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 lloc... Vale, eh, primerament, a les 9 de la nit del dilluns sant, fem una, una missa per, en sufragio dels germans de, de la germandat mm. i a continuació, a les 10, eixim en Via Crucis des de la iglesia de Sant Josep per el centre de, de Gandia sí i tornant a l'església de, de Sant Josep. Ah, que és la el, vostra seu canònica, eh, que compartiu amb altres, amb altres germandats, no? Sí, en sí, a, en l'Exceomo, ah. en el, ah. el Santíssimo Exceomo. Això el dilluns, eh, dilluns sant, i el dimarts sant eh, també teniu, teniu una, una processó eh, també sí, vostra pròpia. Sí, exactament. El dimarts sant de tota la vida, eh, amb així, diríem, hi tres provesons, i matos normalment són la tercera sempre, o sigui, eh, la flagelació, sí. eh, Sant Pere i mosatros. Eh, jo no sé, com a cambrera, eh, Sandra, eh, és una pregunta que no sé si és massa correcta, no? Eh, N'hi ha molts actes durant la, la Setmana Santa, uns particulars vostres, com acabem de nomenar, altres que són en conjunt amb la resta de les dèsset altres germandats, Eh, alguna predilecció per algun moment de... en especial, per algun motiu de tota la Setmana Santa? A veure, partint que no ho he provat com a cambrera, sí. tinc molta expectativa per molts actes, però jo en particular sempre dic que és més especial el dimarts. Mm. És la nostra processó, la més pròpia, diguem, i li donem com a més sentiment. Al ah. finalitzar, damunt, és un, un moment molt bonic, l'han de girar encara a la cambrera, ah. i... Eh, entonces, deu de ser molt especial i ja vivint-ho. Jo, per exemple, era portadora, antes sí. de ser cambrera. Si ja com a portadora era especial, pues no em puc imaginar com a cambrera, clar. Bueno, emoció a flor de pell, suposa. Imagina, imagina. Apuntar, apuntar que el que diu Sandra, que eh, és cert, és una, una floreada que li toca la banda de música i la banda de tambors, a la, a la, a la nostra onda, i sí. la nostra onda es gira per a dedicar-se-la a la cambrera. Mm -hmm. Tot un detall. Sí, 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 La, la protagonista, la receptora Exacte. no, de la claro. de sí, sí. eh, parlem de, de l'escultura, de, no? De, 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 la imatge. És una imatge eh, que és obra de Miguel Ángel Casany, de, de la imatge i del Troanda. Eh, esteu satisfets? Suposi. Supos sí. Molt, molt supos Que sí. De fet, després d'això, molts anys després d'haver fet l'ANDA, van fer un crist precisament per a, per Anava a la professor... Anava <laughs> perdona. Sí, sí. Per la professor que fem de, de Via Cruz és el, el sí. dilluns i mos la va fer també... Miguel, ah. Don Miguel Àngel Casaña. O sea, que, que va ser, vas, va fer la petició i no va dubtar no va dubtar i crec apuntar també que va ser la sí, última, sí. la última que va fer. La última imatge que que en un principi no volia perquè l'home estava ja molt major ja i volia estar un sí. Poc, i i bueno, la la directiva que estava en aquell entonces i el germà major eh li van per favor dir que que per favor que la fera i al final l'home va accedir, però ja... Vos Com a repte personal, sí, més sí, que per, sí, sí, per il·lusió d'ell. Ah. Va que ser l'última sí. escultura que va fer, el Cristo ah, sí. de la Santa Faz. Esos detalls són els que ens agrada uh -huh. conèixer, perquè no sé, són, són particularitats eh, que tot suma en la Setmana Santa de, de Gandia. Se'ns està acabant el, eh, el temps, eh, però 4-5 de juny, Encontre Nacional, de Santa Faz i Verónica, de tota Espanya, que, no <laughs> que no se vos oblide que no se vos oblide sí Portem dos anys esperant. Sí, vaya. Para que s'oblide 2022 es farà realitat. Eh, que heu preparat per a esos dos dies. Supose que nian, enfim, eh? bueno, infinitat tampoc, però n'hi mols molts actes, però el que pretenem mos és eh passar dos dies en en les poblacions nacionals dels sí. que venen de fora per a mostrar-los la ciutat nostra, per a que coneguen Gandia. Gandia sempre s'ha s'ha dit que és una ciutat hospitalària i que coneguen l'hospitalitat dels gandienses. Así o sigui, sea, eh, que volem això i bueno, pues, eh, imagine que farem algun altre, algun altre, programa sí, sí, que eh, del, que parem, de del segons, de del lliure, que no es quede, per el camí tornarem no, a parlar, ja entrarem al detall no cal tornar a repetir <laughs> no, però, però, tenim moltíssima il·lusió i, mm. i estem molt animats doncs pues vos emplacem a aquest pròxim programa ja amb més temps per a parlar del contingut al detall d'aquest de encontre a, a Gandia que estem esperant des de fa, des de fa dos anys. Moltíssimes gràcies eh, per, la, per la visita, Salvador, Sandra, Glòria, eh, a disfrutar de la Setmana Santa amb passió, amb il·lusió, amb emoció, i ahir estarem nosaltres, Telesafor, per a, a contar-ho i anem a retransmetre en directe alguns dels moments eh, més especials. Eh, Moltes gràcies. Hasta on arribem, hasta on donem. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, un plaer. Fins la pròxima. Adeu. Posem nosaltres el punt i seguit, eh, perquè anem a abordar eix, ara aquesta qüestió eh, perquè el teixit empresarial de la nostra comarca cada vegada està més en el punt de mira de l'escola de negocis i màrqueting de València ESIC, sí, que a través de FAES, la patronal empresarial de la nostra comarca, realitza eh, postgraus superiors, eh, cicles de formació i una masterclass. Aprofitant aquesta masterclass de fa unes setmanes a Gandia, hem parlat amb el seu ponent, que és una veu experta en com fer que no fracasse una estratègia comercial en qualsevol empresa. Millorar el rendiment comercial. El departament comercial de tota empresa és fonamental per a obtindre bons resultats en aquesta línia estratègica. Nosaltres hem aprofitat la visita a Gandia d'una veu experta en aquestes qüestions estratègiques en el departament comercial, en l'equip de comerç. Està amb nosaltres Javier Molina. Javier, bones tardes. Hola, què tal? Bones tardes. Bueno. Un dato, simplemente miembro del Consejo de Escuela de Ventas de ESIC, eh, el Centro de Formación School de Business Marketing de, de Valencia, una larga carrera profesional. ¿Es fundamental la estrategia comercial y tener las claves y las líneas a seguir claras para tener ese éxito y evitar el fracaso? Sin duda. Oh. Sin duda, sin duda es absolutamente, es absolutamente determinante. En tanto en cuanto independientemente de que estamos en un contexto tremendamente tremendamente volátil, tremendamente complejo sí. de interpretación, eso no quita que eh, bueno pues que tenemos que tener perfectamente definido un propósito, tenemos que tener perfectamente definido unas líneas de trabajo, independientemente de que las tenemos que interpretar de una manera flexible, más fluida, de una manera si me permite, más global, más plural y, y, y ¿por qué no más modular? Pero pero debemos de tener el foco claro. Y todo eso para evitar el fracaso, porque el 90% de los modelos de objetivos e incentivos comerciales fracasan. ¿Por qué fracasan? Bueno, son muchas las razones por las cuales fracasan, pero digamos que, que uh, en la gran mayoría de las ocasiones nos encontramos con, por un lado, hay una, hay una... Una, o sea, una falta de definición, de concreción. Por otro lado, eh, hay, una, hay una gran dificultad, errores continuados con respecto a la definición, a la definición de los objetivos. Uh -huh. uh, existe una serie de, de, de características que deberían de cumplir todo objetivo comercial y en la gran mayoría de las ocasiones, bueno, pues, pues, pues no somos o no están siendo uh, capaces de, de recoger todas esas características que debieran. Uh, y eso con respecto a la formulación pero luego hay otra parte que no es menor que es justamente bueno pues ser capaces de irradiarlo a todas aquellas uh, personas que no son solo los del departamento comercial es decir aquellos que en su tarjeta pone comerciales sino que bueno pues son todas las personas que de manera directa o indirecta uh, bueno pues están contribuyendo y tienen relación uh, directa o indirectamente como estaba diciendo con, con los clientes y por último ...no solo es esa socialización... ...sino llegado, llegado a un siguiente punto... ...sería la implementación... ...y el seguimiento de esos KPIs, de esos objetivos. Claro, estamos hablando de un asunto muy complejo... Eh, ...que hay que estar día a día formándose... ...para ir reciclándose, adaptándose... ...porque estamos hablando de, de un escenario de trabajo muy volátil... ...de muchos factores que influyen... ...y de muchas personas profesionales implicados... Es un continuo, una continua formación. Sin duda, sin duda. Es decir, de hecho, como comentaba, en este contexto tan volátil, bueno, pues, pues, pues tenemos que tener perfectamente nítido ese propósito de lo que pretendemos. Ahora, las mecánicas para su logro, las, las vías, los caminos, bueno, pues, pues son tortuosos y tenemos que estar constantemente contrastando y validando la, la eficiencia de todas las iniciativas. Y luego, al respecto de lo que hablamos de la formación, pues qué duda cabe. Bueno, pues cada vez son más las variables que de manera no tan lineal están afectando entonces es un, es un contexto tremendamente convulso que obliga a una constante revisión y validación de eh, los modelos las estrategias y los enfoques comerciales estamos yo comentaba al principio es una voz experta en este tema de líneas de, de estrategia comercial eh, Supongo que cada sector tendrá una particularidad, pero eh, usted ha desarrollado proyectos de estrategia eh, sistemática, de desarrollo de dinamización comercial eh, para las principales compañías de sectores como alimentación, banca, industria, seguros, agro, energía. Eh, ¿Hay unos pilares, unos factores, unas líneas comunes para estos sectores tan, tan variados? Sí y sí las hay. hay digamos que hay, hay aspectos como por ejemplo la concreción en cuanto a la definición de los, de los, de los objetivos hacía alusión antes a una serie de características y esos son perfectamente válidas independientemente del sector de actividad e incluso el nivel de madurez de la compañía dentro del sector por otro lado bueno, pues hay, hay, otros, hay otros factores que son, que son vitales con respecto a la temporalidad de los objetivos es decir hay una relación de causalidad clara y evidente entre entre los periodos medios de madurez en el sector en el que operan y cuál es la cadencia y la temporalidad de los objetivos por otro lado también con respecto a, la, a, a, la, a, la, a las herramientas que faculten faciliten posibiliten el hecho de que todas aquellas personas uh, que han sido designadas con algunos uh, algunos objetivos algunos KPIs, algunas algunas mediciones bueno pues que tengan acceso a poderse tomar la temperatura en tiempo real quiero decir con ello que podamos validar que efectivamente oye, pues, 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 pues lo que estamos haciendo está surtiendo efecto o no está surtiendo efecto es decir, que como veis hay, hay, hay un elenco de, de elementos que efectivamente, que son comunes son absolutamente estructurales estamos eh, hablando del departamento comercial pero importante eh, que no es un departamento aislado sino que forma parte de esos diferentes perfiles eh, profesionales de la, misma, de la misma empresa esa coordinación esa cohesión es básica ya no solo descargar la responsabilidad en el departamento comercial que la tiene pero siempre en coordinación con el resto de profesionales absolutamente de hecho uno de los uh, uno de los acicates uno de los grandes elementos uno de los de los grandes limitantes en el correcto desarrollo de, de, de las estrategias comerciales y, ese, y esos datos de fracaso que, que apuntabas, justamente se debe, se debe a esto, se debe a la falta de alineación entre todas las personas que de alguna manera, directo o indirectamente, tienen relación. Como dato, en términos generales, más o menos una, tan solo una de cada cuatro personas que está relacionada directo o indirectamente con las ventas y la estrategia, por lo tanto, de interacción con cliente, tiene sus políticas de reconocimiento, tiene sus, sus mecánicas de, de de retribución y de valoración vinculados con la estrategia. Bueno, esto es algo cuanto menos llamativo. Eh, usted es su larga trayectoria, eh, ha ofrecido conferencias eh, en eventos comerciales eh, representativos, varios. ¿Nota que cada vez hay más interés por parte del sector empresarial en, en esta parte comercial, eh, que es uno de los pilares fuertes? Lo es, sí, sí, sin duda. Um, ha, habido, ha habido un cambio, un cambio radical. Radical en cuanto a la profesionalización de la actividad comercial. Digamos que hemos pasado de una situación donde las ventas han sido aquello que se llegaba de manera sobrevenida, no deliberada, y estamos ahora mismo en un momento donde todo lo contrario. Es decir, las carreras comerciales están seleccionadas, los profesionales de la venta se forman de manera específica y nuclear en lo que es técnica, no solamente técnica de venta, que es como antiguamente se había venido trabajando, sino en técnicas y conocimientos comerciales de gestión. Hablo por lo tanto de estrategia y hablo por lo tanto de toda la componente de organización, dimensionamiento, fijación de objetivos, es decir, todo aquel elenco de conocimiento que sin duda engloba la dirección de ventas. Perfecto, pues un placer, eh, Javier Molina, eh, eh, miembro del Consejo de Escuela de Ventas de, de la Escuela de Negocios y Marketing, ESIC, en Valencia. Un placer y a seguir formándose y ayudando ¿no? a los demás profesionales a ir creciendo. Ojalá, ojalá que sigamos y además vamos por el camino adecuado y que sin duda toda esta profesionalización redunda en, uh, en, en unos mejores resultados, sobre todo no solamente en, en cuanto al logro de los objetivos, sino haciendo que estos sean sostenibles en el tiempo. Perfecto, muchas gracias. Gracias a ti. Bueno, pues en nosaltres el punt final a aquest temps de magasin, des d'ací, de, sí, des del centre de, de Gandia, eh, fer referència a esta masterclass eh, que s'ha desenvolupat a Gandia i hem aprofitat la visita a la ciutat local d'una veu experta en esta matèria, eh, que esta masterclass ha estat una passa més de cara, recorden, a ese postgrau superior en direcció en venda eh, que ens arriba de la mà de SIC i de FAES a partir del pròxim dia 8 d'abril. Eh, tenen tota la informació respecte a aquest postgrau, per cert, aquells empresaris i empresàries que formen part de FAES estiguen lligats poden aprofitar aquests eh, rebaixes, aquests no?, descomptes per a formar part d'aquest postgrau superior en direcció en ventes. Tota la informació està en la pàgina web tant de FAES com de esic.edu referent a aquest postgrau superior. Gràcies per estar ahí i ens veiem en el pròxim magazine que continuarem parlant, com no, de la Setmana Santa de Gandia.